és un art difícil. Encara no tens prou armes per conèixer l'ambigüitat de l'existència. A l'escriptura, les cartes, el diari, la poesia lírica... La futura escriptora intenta de recompondre el món que apareix fragmentat. L'Auditori del Cèntric ha celebrat l'acte d'homenatge a la periodista i escriptora catalana Montserrat Roig. L'Ajuntament s'ha afegit d'aquesta manera als actes del Correllengua 2016, la campanya anual de defensa i promoció de la llengua catalana, que enguany està dedicada a aquesta escriptora, coincidint amb el 25è aniversari de la seva mort. El Correllengua està organitzat per la CAL, la Coordinadora d'Associacions per la Llengua a Catalunya, i aquí al Prat ja fa uns 5 anys que se celebra. El Correllengua és l'acció cultural més important que es fa actualment a Catalunya per reivindicar la llengua i, evidentment, la cultura catalana. I aquest any es fa l'homenatge a Montserrat Roig. Llavors, doncs, s'aprofiten la seva vida, que era una persona d'esquerres, que era una persona feminista, que era una persona compromesa amb la llengua, amb el periodisme, en definitiva amb la cultura. S'aprofita doncs, per agafar-la com a excusa per parlar de la llengua i de la cultura catalanes. A l'acte s'ha realitzat la lectura del manifest del Correllengua 2016 elaborat per l'escriptor i periodista Vicenç Vallatoro amb el títol La llengua importa. També s'ha projectat un vídeo elaborat pels alumnes dels cursos de català del Centre de Normalització Lingüística del Prat. En un país de forta immigració històrica, on molts dels ciutadans han vingut de fora, el català ha estat la llengua de la cohesió social. En una societat del present i del futur necessàriament multilingüe, on és imprescindible que els ciutadans siguin políglotes i on conviuen ciutadans que canten, resen, escriuen i parlen en llengües diverses, el català ha de ser llengua de la plaça pública, llengua compartida, llengua que tothom sap i que permet la relació de tots amb tots a la plaça. L'espectacle musical i literari entorn Montserrat Roig ha comptat amb la participació de l'actriu i directora de teatre Mònica Luchetti, la cantant Lucía Vives i el músic i compositor Carles Beltrán. I tot això ens serveix de marc per acompanyar de totes aquestes activitats que des del Correllengua i des de Normalització Lingüística s'ha organitzat a l'entorn de la figura de la Montserrat Roig. També a la Biblioteca Antonio Martín hi ha un petit espai expositiu en el que recorda l'obra d'aquesta important escriptora i periodista i en el que hi ha un recull de totes les obres que es poden consultar en el fons bibliogràfic de la biblioteca. L'exposició bibliogràfica de Montserrat Roig de la Biblioteca Antonio Martín es podrà visitar fins al 26 de novembre.